Què tal, enganxats? Com esteu? Operació Triunfo torna als televisors de casa nostra i nosaltres sortim al carrer per esbrinar què pensa la gent sobre aquesta nova edició, què n'opina del jurat i, sobretot, quin és el seu candidat favorit fins aleshores. Ens acompanyeu? Doncs està molt bé, la veritat. Tenia altes expectatives. Me gusta mucho, pero me gusta más la anterior que había antes. Está muy bien de momento, creo que deberían de seguir haciendo este programa, aunque me gustaban más las ediciones anteriores. M'esperava que fos més a lo grande, diguéssim, o sigui que seria molt més visual, potser. I bueno, ho veig una mica fluix al nivell de moment. La primera gala no em va agradar gens, la gala 0, ja que bueno, vaig veure que la gent desafinava molt. Un poco diferente, ¿no? Porque me han pasado varios años. Que es un benvingut aquest programa. Es un éxito muy grande y es muy bonito. Molt bé, la Mònica la veritat té una gran trajectòria professional i aporta moltíssims consells i la veritat és que és bastant, diguéssim, sincera amb les seves opinions i això aporta moltíssim als concursants. Me gusta más cuando estaba Risto Mejide porque a mí me gusta mucho y eso no lo cambio por nada. Mónica Naranjo me encanta. Los otros dos chicos no sé cómo se llaman, pero no los trago. Me gustaron más otras ediciones, como a lo mejor más profesionales. Bé, el jurat el que han de fer és la seva feina. Han de fotre una mica de canya, evidentment, doncs si no han de ser massa flexibles, però bé, jo penso que ho faran bé. No tengo ningún favorito. Cada uno me aporta cosas diferentes, ¿no? Estic entre dues noies, que seria la Maia i la Nerea. Marina. Sí, sin duda. Ui, favorit de moment cap. Penso que de moment encara hem d'anar veient com ho fan tot aquest jovent. Però jo que em quedaria amb l'Alfred. Em agrada molt la primera vegada que el vaig veure, diguéssim, i és un noi simpàtic. Para mí todos. No tengo ninguna excepción.